Un ampli programa de tasts que va arrencar divendres a la tarda i va finalitzar dissabte a la nit ha estat un dels elements destacats del Bijàs. Hi ha hagut tasts de xarel·lo, la varietat que vol ser estàndard del Penedès, de sumoll, de vins rosats, de caves, de vins de finca, ecològics, vins dolços, maridats i també un sopar de maridatges impossibles. Tots els tasts han estat molt concorreguts i han permès als amants del vi gaudir de nous sabors i de les explicacions dels professionals. El Bijàs també ha servit per presentar una novetat enogastronòmica, els entrepans de vi, uns entrepans elaborats amb pa fet de vi. Aquesta alternativa ha estat creada per 3 vilafranquines que han fundat la microempresa Pans de Vi. Una de les sòcies, la Maria Fustero, estava satisfeta per la bona resposta obtinguda. La veritat és que el públic ho està acceptant, increïble, Estem molt contentes, la gent pregunta, vol assabentar-se, li agrada molt la combinació de pa i de vi i estem molt contentes, la veritat. Per ara bé. Després de fer diverses proves amb un forner de Vilafranca, a la massa mare del pa li han afegit un 10% de vi xarel·lo de la D.O. Penedès, però també d'altres varietats molt aromàtiques com la parellada o el macabeu. I per segon any l'escenari de la Rambla de Sant Francesc va acollir dissabte al vespre el poètic Bijàs. Sota l'impuls d'Albert Carrasco, diferents poetes penedesencs i de tot Catalunya van recitar poemes amb el leitmotiv de passar una bona estona entre músiques de jazz i actuacions. Carrasco estava satisfet amb el nou emplaçament que els permetia créixer. Per l'any passat estem convençuts, perquè l'any passat hi havia aquí al mig les obres, vam estar en un escenari separat de tot el que era el nucli de les actuacions i de la Fira del Bijàs com a tal, i enguany ja estem molt més integrats, estem dins del programa oficial del Bijàs i per tant doncs, pensem que ha de funcionar millor. L'any que ve, si ho seguim fent, que esperem que sí, doncs encara esperem més participació artística. Versos de poetes clàssics o moderns sobre la vinya, la verema i el vi van arrodonir una vetllada poètica que ja pensa en els reptes de l'any vinent, coincidint amb el 6è Bijàs. Una mica ombrívol, poeta enmig del fum.